Mou-te pels quiets amb Nexa Fundació. Home, doncs per mi és una experiència preciosa que et posa a lloc. Ja pots venir amb el cap amb 1000 històries que et penses que són importants i al final connectes amb la vida real i amb això, amb l'emoció d'estar vius, d'estar presents i de ser autèntics. I ha estat un plaer poder compartir aquesta estona amb vosaltres. Si estàs veient aquest vídeo és que tens una mínima sensibilitat i per tant hauràs de fer una mínima inversió i comprar aquest calendari per ajudar a que Nexa Fundació segueixi endavant i arribi a tots els nens i nenes que ho necessiten.